La cuina i el cinema sempre han estat bons aliats. Ahir s'estrenà el curtmetratge Dificultades de Joan Cobos i Laura Martín, produït per Palma Pictures, en què es pot veure una bona escena de banquet dins el cicle Cinema i Cuina de Sa Nostra. Fins a 2 sessions es varen haver de fer per poder satisfer a tots els espectadors que no volien perdre's l'estrena del curtmetratge codirigit pels mallorquins Joan Cobos i Laura Martín, Dificultades. Així comença el seu camí per fer-se un lloc entre els festivals i els cinemes. És un curt en cine, en 35, però el que aquí era gran era la quantitat de gent, d'equip, d'actors, el temps que ens ha duit, perquè ens ha duit 3 anys, des que vàrem escriure la primera adaptació, que li vàrem enviar la viuda d'en Cortázar, que ell ens va donar els drets, que vàrem plantejar cercar una productora. El curt es basa en el conte Tía en Dificultades, de l'escriptor argentí Julio Cortázar, que forma part d'històries de cronopios i de fames. Tot d'una impactar a Joan, que amb Laura Martín varen cercar els millors actors per explicar una història de dependència d'una forma poètica i onírica. L'actriu madrilenya María Alfonso Rosso és l'encarregada d'encarnar una dona que té por a caure d'esquena. Me dice, oye Enrique, yo creo que me voy a quitar la lentilla porque se me tuerce un ojo cuando me quito la lentilla. Entonces, quiero decir, estar tan a favor del personaje y decir, mira, voy a estar lo más fea del mundo porque es como tiene que estar esta mujer, ¿no? No sé, ha sido una muy grata experiencia. Un projecte de qualitat que potser algun dia podrem veure en els cinemes de Mallorca com a preludi d'una pel·lícula.